Estefanía. María Antonia. Montserrat Luque. Àlex. Lídia. Vera. Núria Figueres. Laura. Jo, Olga. Jo, Aina. Nicole. Manoli Palomares. Me llamo Claudia. Òscar. Clari. Soraya. Clara. Sàmia. Em dic Jan. Tu companyera de butaca. El muchacho que bosteza en la cuarta fila, tu primera novia. Tu último amor. Nosotros todos giraremos en torno al corazón de la galaxia a 72.000 kilómetros por hora. Y 30 supernovas nacerán en el universo visible. Familiares y amigos, en los siguientes instantes comienza todo. Dibujas alas para todos los corceles y cada margarita trae pétalos impares. Todas las miradas abandonan los teléfonos y encuentran que la vida estaba en otra parte. Te vi como agua a la arcilla, llegas a mi vida y me torneas. Te vi, todo estaba claro, ahora llegas tú y me... Ara que tinc les hores davant meu i em xuclen temps endins despentinades i em deixen el record sense relleu, ineficaç forat de foradades que es creuen per espais arrossegats. Ara que tinc davant xarop de llunes, m'assec al llit i gec i dic als rats, rosegadors, reeu-me, feu-me runes, feu polseguera, feu rovell, feu cendra, feu i desfeu el breu viatge breu, aquest llampec, aquest brugit d'un dia. Feu i desfeu, preneu, tot és per prendre. Ara que tinc les hores davant meu, que no tinc les hores que tenia. Relámpago que anuncia tormenta en el desierto. Llegarás como abril, mi fin de semana eterno. Bailaré para ti, reina de todos mis torneos. Si los lunes te duelen, yo te levantaré. Cuando el viento arrecie, permaneceré de pie. Varias, tengo varias. Tengo tantas, soy tan romántica, tengo un montón, no sé por cuál empezar. ¿Cómo que haces con recordar momentos especiales? Sí, es. Sí, muchas. Hay demasiadas. Uf, un montón. Ostras, masas. La noche de San Juan en tiempos de cuaresma. Y yo bufo sin rey, lloro por cualquier cosa. Las lágrimas me lavan la cara polvorienta. Te vi despierto y desarmado. Per exemple, tinc una de Tracy Chapman, ¿vale? Que és la primera vegada que vaig escoltar a Tailàndia, i ara mateix és la meva segona classe a Tailàndia i aquesta mateix. Con un sorbito de xampany. No te la cantaré, Con un sorbito de champán brindamos por el nuevo amor. Esta sería de los años 60. The Collection es el álbum y realmente es total álbum, recuerda bastante a Tailandia. Pues los primeros amores. Los primeros amores. Los primeros chicos que estás despertando y bueno, pues ves el bueno, ves el que es chulito, ves el... Muy bien, muy bien, muy bien. Un recuerdo muy bonito. Moments difíciles. Aquesta de cuando tú no estás aquí, aquesta és. La de Rosana. Bueno, la mort d'un familiar. Bueno, que ella està una miqueta més a prop de la meva família. La d'aigua de feeling, de bueno, fa anys ja, però sí, sí que em recorda etapes passades. No, res, pues un estiu en particular. Sí que va ser molt, molt complet. Una CDG. Pide el Four Souls de Bring Me The Horizon. Porque era la llamada al diablo. Claro. Un moment en què vaig fer un canvi de mentalitat i vaig començar a veure la vida d'una altra manera. O sigui, vaig començar a valorar més la meva vida en general i enfocar-la
Més que en comptes de preocupar-me per el que podria passar-me en un futur a viure més al present. Una de que es diu Take That, de Shine. És un grup i m'agrada moltíssim, la veritat, per la lletra i tot està molt bé. Bueno, no, això és una lletra que és molt optimista i t'ajuda, no? O sigui, si tu la llegeixes, dius, hòstia, pues la vida val la pena. I més a més, això, quan tens moments així una mica mal, pues t'ajuda moltíssim, la veritat. Una del Ja t'ho diré, que no em surt el nom, que em recorda la meva parella. Sí, quan em va demanar que ens caséssim. Postcards, perquè és quan vaig jugar als campionats d'Espanya, de waterpolo. La van posar i veu cada segon els primers. Pues Romeo Santos. És una de... Canta como si lo hubiese vivido él, que me explica una historia que es como si la haya vivido yo. I'm Yours, de Jason Mars. Bueno, quan vaig tenir el primer novio, pues me recuerdo a aquella cançó. Yo cualquier canción de los Backstreet Boys me recuerda cuando tengo 15 años. Entonces cualquiera de ellos, pues sí, me lleva sí, a cuando empieza a salir por ahí y tal. Sí, jo crec que totes les estacions de la vida tenen una banda sonora, tenen una música en concret i està bé, la veritat, mira, així afegeixo és diversitat a lo que és el dia a dia i no és tan avorrit. Hombre, la de Camilo Sesto esta, la de la Ya no pudo más, me recuerda cuando estaba en la uni, porque era con la que cerrábamos la discoteca, siempre que salíamos. Y bueno, sí, es un poco hortera la canción, pero bueno, me trae buenos recuerdos. Like a Virgin me recuerda la primera vez que hice el amor. La canción de Hall of Fame, de Script, y me recuerda, no sé, a un viaje que hice de fin de curso con mi grupo de cuarto, de la ESO. ¿A dónde fuiste? A Italia. Bueno, n'hi ha moltes, suposo, però sobretot d'un concert de Love of Lesbian, 1999. Moments amb una amiga molt especial i el dia aquell del concert i molts dies que hem estat amb aquesta banda sonora. Sí, a mi m'ha passat també perquè he passat per molts estils musicals, a l'ska, punk i tal, una etapa passada i ara estic més en una altra. I cada etapa és una mica una música diferent. Pues El Perdón, por ejemplo, es una canción muy bonita. Ah, pues un momento muy bonito que había vivido con mi pareja. Una cena así que me preparó para el año que hicimos. Hi ha un grup que es diu Manà, que em recorda un estiu concret. A l'estiu del 93 vaig anar de viatge a Ecuador i diguéssim vaig estar escoltant un àlbum seu. Llavors, quan escolto Manà me'n recordo d'aquesta època. Bueno, es en portugués. Existe un río, señor. Y me recuerda un momento muy bonito que tuve, sí. Bueno, estaba haciendo una oración, porque estaba pasando por una situación un poco complicada en mi vida, y pues esa música me vino a la mente, y era una música que mi madre solía cantar cuando yo era pequeña. Entonces esa música me vino a la mente y comencé a cantarla y pues sentí una paz muy grande dentro mío y pues se me quedó, ese día se me quedó muy grabado. Existe um rio, Senhor, que flui do teu grande amor. Águas que correm do trono, águas que curam, que limpam, por onde ele passar. Yo. Sí.